La colònia de Sant Jordi, un bon sol i molta gent gaudint del 5è Open de natació sincronitzada. Aquest ha estat l'aparador de les joves promeses d'aquest vell esport. Cristina i Marta són dues d'aquestes joves promeses que lluiten per fer-se un lloc entre les millors. Feia natació a Sant Mos i que nedava molt bé i un professor me va dur a fer la prova de natació sincronitzada i varen dir que sí, que podia fer. Des dels 11 anys que vaig fer natació i vaig començar a competir en la sincronitzada. Vaig estar 3 mesos a l'escola i m'ho van passar en el club i ja vaig començar a competir com a club. Xerrar de sincronitzada a Balears és xerrar de Marga Crespí. És un model a seguir perquè jo vull arribar com ella, ja a fer les Olimpiades i intento fer això com ella. Li pots demanar tot el que vulguis i t'ensenya tot el que tu vulguis aprendre per ser com ella. En aquest esport tots els petits detalls són importants i també puntuen. Has de fer el monyo, has de posar-te gelatina en el cap perquè no se te'n vagi i després el banyador que ja tens dissenyat i tot i l'entrenador de maquitge. Els jutges es preparen i les nines fan el seu exercici. Són moltes hores de preparació. Anem a una escola posta per poder entrenar els matins a l'hora baixa i els matins fan 2 hores i mitja d'entrenament de tecnificació i a l'hora baixa fan 3 hores del club. Na Marta lluita per fer-se un lloc a la selecció espanyola al Mundial Júnior que es disputarà a Finlàndia aquest agost. Però abans haurà de passar una prova. I si estic a dins, tinc tot el mes de juliol per preparar-me i si vaig al Mundial m'aniré a Finlàndia a competir allà com a selecció espanyola sincronitzada. Aquest és l'event central de l'any i és l'hereu del Mallorca Sincro. Per enguany hem tingut un èxit no només de moltes nines, sinó que també hem tingut 16 clubs, que venen pràcticament de tot Espanya, clubs en nom, clubs coneguts, clubs que comencen i també inclús hem tingut un club de Montecarlo, que pràcticament ve la selecció nacional de Montecarlo de sincro, que han duit, a part de també és un club sobre perquè és una nedadora de primer nivell. Muy bien, de momento bien. Nos lo estamos pasando bien, que es lo que cuenta. Sí, pues muy bien. Nos estamos divirtiendo mucho. Perquè és un viatge que fem amb el club i així podem competir. Totes les nines han pogut mostrar les seves qualitats, de les més petites fins que les que estan a una passa de ser professionals. Les imatges que deixen els seus moviments han fet gaudir a tots de l'espectacle de la natació sincronitzada. Ara, el xiulet que marca l'inici de la competició s'atura fins l'any que ve i algunes d'aquestes nines hauran fet realitat el seu somni.